xiquetes i xiquets, bon dia! Saps una cosa, Ludovica? Què? Què me contes avui, Ludovico? Que avui tinc moltes ganes de ballar! Ah, sí? Tu saps ballar? Jo sé ballar i sé fer música amb les mans. En sèrio? Saps fer música? Sí, sí. Tu vols que jo t'ensenyi? Clar, tu m'ensenyaries a mi? Pues clar! Vinga, anem a començar. Estigues molt atenta a tots els passos que te vaig ensenyar. Val, vinga, superatenta vaig estar. Bon dia, xiquetes i xiquets. Anem a començar amb el nostre ritme amb les mans. Mireu, ho anem a fer molt espaiet per a que pugueu seguir i repetir diverses vegades, val? Mireu, el primer pas serà colp a la taula, després una palmada, colp a la taula, a la mà i un pito, val? Repetim. Taula, palmada, taula, mà, pito. Una altra vegada. Taula, palmada, taula, mà, pito. Ho intentem fer un poquitiu més ràpid. A veure què tal. Palma. Què tal? Ara farem el segon pas, val? Per al nostre segon pas va ser molt paregut al primer que acabem de fer, val? El que passa és que començaríem amb dos colps a la taula, és a dir, faríem dos taules, una palmada, una taula, una mà i un pito, val? Faríem dos taules, una palmada, una taula, una mà i un pito. A veure, un poquitiu més ràpid. Sí? Molt bé. Anem a intentar enllaçar el primer pas amb el segon pas, val? Ho anem a fer primer espaiet. Vinga, comencem. Taula, palmada, taula, mà, pito. Segon pas. Dos taules, una palmada, una taula, mà i pito. Val? Vinga, des del principi, I... Què tal? Com vos ha eixit? Esteu preparats per al tercer pas? Anem al nostre tercer pas. Mireu, el tercer pas començaria amb dos colps a la taula, una palmada. Després tornem a la nostra taula i, se'n recordeu que abans el que fèiem era que li donàvem un colp a la mà? Doncs ara, esta mà pujarà i li donarem ací dalt. Baixarà i després se trobarà en l'altra mà en la taula. Val? A veure, anem a fer-ho un poquitiu més ràpid. A veure, dos colps, una palmada, tornem a la taula. Amunt la mà, colp, baixa i baixa. Val? A veure, i... Anem al quart pas. Xiquetes i xiquets, estem aplegant al final de la nostra seqüència. A veure, el quart pas és igual que el segon, val? Així que anem a recordar-lo com era este segon pas, sí? Molt bé, anem a unir el tercer pas amb el quart pas, val? Anem allà i... Molt bé, xiquetes i xiquets, sols ens queda al final. Fer-ho des del principi, val? Anem a intentar-ho. Hola, xiquetes i xiquets, anem a començar amb el nostre ritme, amb els 4 passos seguits. Però
Avui he convidat a un amic per a que m'acompanyi a tocar, perquè tocar en companyia sempre és molt més divertit. T'animes? Hola! Molt bé, vosaltres també podeu convidar els vostres pares o els vostres germans a fer aquest ritme junts, val? Vinga, comencem i... Molt bé, xiquetes i xiquets, ho heu aconseguit! Hola, xiquetes i xiquets! Que divertit ha estat tocar en la percussió que m'ha ensenyat Ludovico. Moltes gràcies! T'ha agradat, Ludovica? Sí, m'ha agradat moltíssim. Vaig estar practicant tot el dia. Ai, Ludovica, ves al palla a veure si li poses mal de cap a les veïnes i veïns. Adeu,